Davant dels lobbies de les multinacionals de les telecomunicacions, nosaltres defensem els lobbies de la ciutadania. Davant dels lobbies de les grans empreses, de la patronal, que reclama flexibilitzar el mercat laboral, que reclama que siguin els treballadors i les treballadores les que paguin la crisi, nosaltres defensem a la gent d'Alstom, a la gent de Sinorcal, a la gent de Trident, a la gent de Seat, a la gent de Nissan, que demanen que se'ls escolti i que se'ls tingui en compte a l'hora de trobar solucions a escala europea. Davant dels lobbies d'aquells que defensen prioritzar relacions comercials per sobre els drets humans, nosaltres defensem aquells que reclamen els drets humans. I té noms i cognoms, això. Davant d'aquells que defensen establir relacions comercials amb el Marroc a costa dels drets del poble saharaui, nosaltres defensem el poble saharaui. Nosaltres defensem els drets del poble saharaui. Nosaltres defensem el lobby saharaui. Perquè tenen tot el dret del món a reivindicar la llibertat que se'ls hi ha negat històricament.